Bon dia, soc la Eva Gutiérrez, soc terapeuta ocupacional i treballo a les unitats d'hospitalització. Avui passaré un dia amb mi i veureu una miqueta com és el meu dia a dia. Normalment entro entre les 8 i 10, 8 i 20 i la meva hora d'entrada és a les 8 i mitja. Ara anem a fitxar i cap a les 8 i mitja anem a la unitat que comença el parte multidisciplinar amb infermeria i amb tot l'equip. Hola chicos, buenos días. Buenos días. Bé, són les 8 i mitja, ara anem al parte. Aquí ens reunim tot l'equip multidisciplinar, junt amb infermeria, i ells ens comenten una miqueta tot el que ha passat el dia d'abans amb els usuaris i també parlem una miqueta de les novetats del dia que comencem ara. Després us expliquen una mica més. Hola, soc el David Pérez, estem a la unitat C1 i res, acabem de fer ara el parte, que és un espai per comentar una mica com han anat els pacients el dia anterior, els plans que hi ha, parlar amb els diferents professionals i aconseguir els objectius pel dia d'avui. Hem acabat el parte, són les 9 i habitualment el que faig és anar a les diferents unitats, C1 o C2, busco els usuaris, els aviso dels grups que tenen avui, de les activitats que fan amb els integradors socials i també amb les TKE, si hi ha qualsevol novetat o aspecte a coordinar referent als grups, també ho parlem. Ja hem acabat, hem fet el seguiment de diferents usuaris, hem concertat també les cites per avui, hem avisat de tots els grups i les activitats i marxem a esmorzar. Bé, ara són les 10 i mitja i cada dia ens ajuntem i fem una reunió de coordinació amb les dinamitzadores del torn de matí abans que comencin tots els grups, els tallers i les activitats i el que fem és el seguiment dels usuaris que aniran avui en els grups i comentar qualsevol aspecte a tenir en compte amb aquests companys. Mi nombre es Salva, soy dinamizadora del área de rehabilitación y lo que hacemos con las terapeutas en este espacio es hablar sobre los objetivos que se van a trabajar en el día de hoy en las diferentes actividades a realizar con los usuarios. Ellas, por su parte, nos comentan si ha habido alguna incidencia en el día anterior y a nivel conductual cómo están los usuarios para que puedan participar en ellas. Ara són les 11 i tenim un grup psicoeducatiu que les referents són les dues terapeutes ocupacionals de les unitats de sopauts i de llarga estada. I els usuaris vinculats són usuaris que tenen uns objectius específics a treballar en aquest tipus de dinàmica. És un grup d'estratègies d'afrontament i està enfocat des de la perspectiva de l'ocupació. I treballem amb les seves dificultats o totes aquelles carències que es troben en el seu dia a dia i que afecten a les seves rutines. I és una miqueta donar habilitats i donar estratègies per anar encarant-les. Bueno, ja hem acabat el grup. Us presento a la Sandra. Hola. Ella és usuària de les nostres unitats i és una candidata també setmanal al nostre grup. Avui hem parlat en la sessió del grup d'estratègies d'afrontament dels espais que considerem que són segurs dintre de les nostres rutines del dia a dia i en els que podem recórrer per poder reduir aquests moments d'estrès. L'ansietat, el no saber què fer quan tens un problema. I si busques algun lloc, mira, vaig a menjar això que em dona gust, plaer i ja se'm passa tot. O també te'n vas a la platja o vas a la muntanya a caminar un rato per despegar-se, com es digui. Sí. I no sé, és trobar la teva manera de dir... D'autoregular-te. Sí. Ja hem acabat el grup i ara anem a acabar un parell de tasques a l'ordinador
registrar també les intervencions que hem fet avui i a dinar. I ens veiem en el següent grup. Bona tarda, doncs són les 2 i ara ja toca fer el següent grup. És un grup específic per usuaris que estan iniciant algun tipus d'acció al canvi i comencen a prendre consciència de certs aspectes i vam decidir treballar-ho des de la vessant d'educació social i teràpia ocupacional, garantint el vincle que ja tenim amb aquests usuaris i, a més, l'aportació que podem fer des de les dues àrees professionals. Avui el David us explicarà també com hem acabat de gestionar la sessió. Gràcies, Eva. Per posar-vos un exemple de com funciona una mica el grup i al tractar-se d'un grup inicial, avui estem acabant de definir també de forma consensuada entre els membres del grup una normativa de convivència i posteriorment el que passarem és a seguir amb un exercici que vam fer a la sessió passada per explorar en quin punt del seu procés de canvi estan i per tant poder ajudar a que puguin continuar en aquest procés. Ara són les 3 i avui fem reunió amb l'equip de TCAES i d'infermeria de la unitat del torn de tarda. Revisem els diferents tallers que s'estan fent des d'infermeria i usuaris que poden ser vinculables, usuaris que potser s'han desvinculat i seguiment en general del funcionament dels grups. Doncs seguim. Última reunió del dia, coordinació amb els dinamitzadors del torn de tarda, revisió de grups, activitats, seguiment d'usuaris i puesta en comú de com els han anat els diferents tallers d'aquesta setmana. Hola, buenas tardes. Soy Oscar González, soy dinamizador de tarde de Mille y los martes por la tarde nos reunimos para poder coordinar y hablar de lo que ha pasado durante el fin de semana, de cómo van las actividades, hablar un poco sobre los usuarios y mantener un poco esa comunicación también con las terapeutas y poder estar al día siempre un poco de lo que pasa, ya que hay veces que al no venir por la mañana nos perdemos algunas cosas. Entonces mantenemos esa comunicación día a día, lo cual hace que la actividad sea mucho más fluida y tengamos mucha más información sobre lo que pasa. Hora de marxar, 4:30. Espero que hagi estat a gust i que us hagi agradat el meu dia a dia compartir-ho amb mi. Adéu!